hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. El passat dissabte va tenir lloc a l'Ampolla la quarta regata puntuable per al Campionat de Catalunya de Motos Aquàtiques 2021, modalitat de circuit. A la categoria F4, reservada a pilots sense palmarès, se va produir l'absència de Lluís Montalà, líder provisional del campionat, la qual cosa va donar peu a mànegues molt animades, tot i que Jordi Miquel Cos es va imposar amb claredat. D'altra banda, les tres mànegues de la categoria GP3 van tenir idèntic resultat, amb Lucas Oliver al capdavant, seguit sempre de Joan Sevil i Roger Pujol. Oliver suma així 281 punts i és ja virtual campió de Catalunya de la categoria. El subcampionat és quasi segur per Joan Sevil, entrenat per l'ampostit Jordi Tomàs, però la tercera posició està en joc entre Roger Pujol, Miguel Ángel Gargallo i Oriol Oliva. Miquel Mallafré, president de la Federació Catalana de Motonàutica, parla de la prova de l'Ampolla. El que té de bo l'Ampolla és la seva configuració geogràfica, amb una platja molt ben accessible, protegida amb un espigó petitet, que és de la protecció del port, que també ens va molt bé, tota la protecció que suposa el Delta de l'Ebre per segons quines direccions del vent, i bé, evidentment, tenim la col·laboració de l'Ajuntament i de la Creu Roja local i del Club Nàutic, que ens faciliten molt poder fer la cursa aquí. Tenim dues categories només i tenim 6 participants en cada categoria. La participació és fluixa, encara arrosseguem problemes de la pandèmia, problemes econòmics, etc., que els participants tenen, perquè hem de tenir present que això és una categoria de motor, que hi ha avaries, que hi ha aquesta mena d'inconvenients, i per tant estem amb unes participacions justetes, tot i que els pilots que participen tenen un bon nivell de pilotatge. La propera i última regata, prevista a El Balís el proper dia 23 d'octubre.